Avui, 8 de març, Dia Internacional de la Dona, omplim els carrers per exigir igualtat i reconeixement. És molt indignant que se'ns menystingui només per a ser dones. Tota dona té els mateixos drets que un home, tant en el salari com en la feina. És igual d'on siguis, la teva ètnia o religió, el teu color de pell. Hem de tenir llibertat per poder treballar amb mocador sense, ja que no pertany a la vestimenta, sinó a un aspecte important de la persona. Estem cansades de que pel fet de ser dones ja se'ns catalogui les tasques domèstiques de la llar, la cura dels nens i altres tipus de tasques. Estem constantment rebent comentaris. Aquesta feina no és per vosaltres. Estareu millor a casa. Som nosaltres les que decidim. Exigim la mateixa llibertat i drets laborals. No per ser mares o voler-ho ser som menys professionals. Perquè el 53% de les dones tenen ocupacions precàries, perquè els contractes parcials i temporals solen ser per les treballadores, perquè les excedències per cura de fills o per persones dependents són per les dones i perquè tot això repercuteix a la nostra jubilació, a la nostra qualitat de vida i a la dependència econòmica que ens fan tenir a l'home, mantenint així el patriarcat. Podem observar-ho amb dades de la jubilació. Podem comparar la mitja amb els 830 euros que rebem les dones en comparació dels 1.387 que reben els homes. Per això exigim seguretat pels carrers, canviem la manera de veure la dona. No som objectes, no demanem els teus piropos i no vestim per tu. No volem les teves mirades obscenes i, sobretot, no som teves. Exigim més conscienciació i educació igualitària a les escoles. Exigim que totes les agressions, els abusos i els feminicidis siguin condemnats. Prou d'invisibilitzar les dones pel simple fet de ser dones. No volem ser superiors, volem poder caminar tranquil·les, volem deixar de ser factor de risc pel simple fet de ser dones, volem deixar de ser les salvades i vulnerables dels contes, volem ser contractades tot i ser mares, volem tenir la possibilitat d'exercir els càrrecs que històricament se'ls han atorgat als homes, volem acabar amb la normalització del rol de cuidadores, volem acabar de ser estereotips de bellesa, volem acabar amb l'explotació sexual de nenes i dones, volem ser lliures perquè capaces ja som. Perquè la violència masclista existeix i la vivim tots els dies, a la feina, a les escoles, als carrers. No només per nosaltres, com a dones afortunades per viure en una part del món teòricament desenvolupada. Lluitarem i seguirem amb el moviment feminista, per la nostra pròpia llibertat i seguretat, per les nostres amigues, per les nostres mares, per les dones transsexuals, per les dones que segueixen patint la mutilació genital, per les dones que encara no poden votar, per les dones obligades a no treballar, per les dones que no poden avortar de manera segura, per les noies obligades a casar-se i deixar els seus estudis, per totes i cadascuna de nosaltres, per tots els casos de desigualtat i injustícia que patim per ser dones. S'ha lluitat, lluitarem i es lluitarà per una igualtat en la diversitat, ara i sempre. Ens han tret tant que han acabat traient-nos la por. El destí és la llibertat i el camí la igualtat. Volem una societat igualitària, justa, rica, equilibrada, integradora i lliure de violència. Per aquest motiu escrivim aquest manifest per adverar públicament i reivindicar el dret a tenir polítiques públiques amb perspectiva de gènere i exigim el dret de totes les dones a viure en pau sense exclusions. Avui parlem en veu de totes aquelles dones, sufragistes, activistes i sindicalistes, que en el seu moment van lluitar per aconseguir els drets dels que avui en dia gaudim. Demanem drets econòmics i socials i trencar definitivament la bretxa de gènere que existeix en el nostre país. Per tant, calen polítiques feministes. Per altra banda, ens agradaria esmentar el col·lectiu amb diversitat funcional o amb malalties de salut mental, ja que des d'una visió inclusiva volem trencar amb la discriminació i obstacles als que ens enfrontem. Les desigualtats estan fora de control i les bases de la nostra supervivència estan en perill. Les dones hem dit prou. Acabem amb la jerarquització i el patriarcat!